Hola, em dic Arpita Singh. Vaig néixer aquí a Barcelona i els meus pares són de la Índia. Tinc 15 anys i he passat tota la vida per aquí, a Barcelona, a Espanya. Nosaltres a casa hem parlat un hindi, anglès, castellà barrejat. Clar, és que jo també vaig ser això, un remix, perquè jo soc hispano-índia, el que diem, o indo-espanyola. Perquè el meu pare, com que prové del Punjab, doncs és més de punjabi, ma mare més hindi-anglès barrejat i jo més castellà-indi. Sempre he tingut alguna paraula barrejada, com dir vols ketchup? No, vols... no. Ketchup chahiye? Com dir barrejat, o sigui, s'entén, però està barrejat, és un dialecte propi de casa. Quan tenia 6 anys, la meva mare va anar a començar una ràdio Paxilona, Pakistan i Barcelona, i doncs ella feia un programa pels nens, i doncs jo normalment solia estar fora amb el meu pare, perquè l'esperàvem, i ella doncs feia el programa. I nosaltres, bueno, quan ma mare tenia un espai lliure o era un break time, el que se'n diu, doncs jo entrava i o explicava històries, contes infantils amb moraleja i doncs de vegades cantava o recitava i de fet quan acabava un programa, per exemple, explico un conte. Llavors jo em sentia com a nena, saps? La intrigada, com els hi haurà agradat o no? Llavors ma mare, per satisfer-me, em posava l'àudio d'uns aplaudiments al final, perquè jo em senti satisfeta i, no sé, com una felicitat que té la nena petita, sempre. Era, en principi era en hindi, però de vegades hi havia gent que utilitzava urdu, però el meu pare punjabi de vegades, i hi havia una mica de tot, però principalment hindi i castellà, una miqueta. Diuen que hi ha un truc que si algú està dormint i li poses aigua a sobre, llavors quan cridi, cridaran la seva llengua materna. Però jo això encara no he experimentat. I bueno, jo des de sempre la meva llengua materna ha sigut aquesta barreja. Però segons cada emoció, jo crec que sí que és veritat que té una relació diferent. Però el que més m'ha reflectit a mi és quan parlo en castellà, de vegades són coses més objectives, com per explicar-te la vida, no? L'hindi és com més... l'utilitzo més per sentiments, perquè de fet l'hindi té molts sinònims per una sola paraula. Com és la paraula sad, trist. En hindi és dukh, gabrat, parishani i no sé què més.